A vegades les coses que trepitges no les valores. I resulta que tenim un planeta sota els peus, que és rodó i que és molt bonic, que diuen el planeta blau, la Terra, que té un nucli que no ha vist ningú. Els catòlics tenim una fe que té un nucli, té un centre, que tampoc ha vist ningú. Les dones veuen el sepulcre buit. Ja està. I van corrent els deixebles i els avisen, no hi ha el cos del Senyor. Segons l'Escriptura, Jesucrist havia de ressuscitar d'entre els morts, però quan arriben al sepulcre es troben el sepulcre buit. Els deixebles, concretament 2, s'apropen també al sepulcre, corrent, un d'ells, que segurament devia ser més jove o com a mínim més àgil, en aquesta cursa a veure si anem a veure què ha passat al sepulcre, arriba primer i s'espera, s'ajup per mirar-ho però s'espera, fins que no arriba Pere no entra l'altre deixeble. Interessant. Bé, el que us volia dir, el nucli de la nostra fe no l'ha vist ningú i Pere tampoc ho va veure. Pere va veure el sepulcre buit. Primer s'empara de l'església de veure el sepulcre buit. I quina és la fe? I això és preciós. L'Evangeli acaba amb un detall que realment és fascinant, que realment jo dono gràcies de la paraula de Déu, dono gràcies de l'Evangeli perquè ens ensenya tant. No ho van entendre. L'Evangeli conclou que ho van veure però no van entendre res. I és preciós, perquè haver viscut al costat de Crist en aquesta vida humana, haver pogut donar-li la mà, caminar plegats, haver pogut compartir el sopar pasqual, haver pogut ser un d'aquells als quals el Senyor va rentar els peus, no és el motiu de la fe. El nucli, el centre de la nostra fe és la resurrecció. El Crist, Jesús, el Fill de Déu, aquell que va viure entre nosaltres, aquell que va ser plenament persona com nosaltres, de carn i ossos, sense deixar de ser plenament Déu, aquell, Jesús de Natzaret, ha ressuscitat, és viu. I aquesta fe, aquest nucli de la fe cristiana, això que ens fa sentir tan units a tots els catòlics en una mateixa església, al voltant d'aquest Pere, que va ser el primer que va entrar al sepulcre, aquesta fe és en un fet que no ha vist ningú, i això és preciós. És un regal de Déu, embolicat amb un llacet que posa t'estimo, està a les teves mans. Obrir aquest regal i acceptar-lo en el teu cor. Crist ha ressuscitat. Aquesta és la nostra fe.